El senyor Cercle. Hi havia una vegada un cercle. Tothom li deia senyor Cercle. I estava molt trist perquè es sentia sol. Un núvol dalt del cel el va veure i li va dir: «Puja, senyor Cercle!» El cercle pujà convertint-se en sol i el núvol, tot content, li va regalar unes quantes gotes de pluja. Al cap d'una estona, el cercle va veure passar un ocell i va decidir convertir-se en un globus i volar al seu costat una estona. Aleshores, uns nens li van dir: «Senyor Cercle, per què no et converteixes en pilota i juguem una estona?» I així va fer. De cop i volta va sentir un soroll. Eren unes abelles juganeres. Va decidir aleshores convertir-se en una flor i les abelles es van posar a fer-li pessigolles. El senyor Cercle volia llavors saber quina hora era i es va convertir en un rellotge. Ostres, se li havia fet molt tard! Va convertir-se en una roda d'una bicicleta que el va portar fins a casa ben ràpid. En arribar a casa, va mirar per la finestra i la lluna plena va somriure. «Mira, Cercle, jo també tinc la teva forma», li digué. El senyor Cercle estava molt content. S'havia adonat que el món està ple de cercles com ell. I aquest conte s'ha acabat. Que us ha agradat?